Després de la nova convocatòria dels Premis de Literatura Breu Vila de Mislata, que va fer l'Ajuntament i que ha estat rebrent treballs fins al darrer 3 de març, va arribar l'hora que el jurat es reunís per decidir quins van a ser els premiats d'aquesta 12a edició. Aquesta reunió es va produir el dilluns 14 d'abril al Centre Cultural de la localitat. És una aposta pues, per recuperar un concurs que tenia una gran projecció per tot el territori espanyol, fins i tot diguem-ne que han arribat obres per autors de nacionalitat espanyola que actualment viuen fora de l'estat espanyol, és a dir, han arribat treballs d'Europa i també les modalitats de castellà de Llatinoamèrica. Més de 150 treballs en castellà i més de 70 propostes en valencià, és a dir, un gran nombre d'obres de totes les categories i que en total sumen quasi 200 participants. La resposta que ha hagut per part de poetes i creadors ha estat unànime. Diguem-ne que el concurs ha recuperat la seva capacitat de convocatòria i fins i tot ha superat la dels darrers anys de convocatòria. I avui començaran pues, les reunions dels diferents jurats que s'han nomenat al respecte. Gemma Pascual, Isabel Robles i Josep Lozano, els tres amb una trajectòria ben coneguda per part de tots aquells que siguen amants de les lletres, en aquest cas de la poesia i narrativa en valencià. Estem molt contents d'haver recuperat, no, el premi, això és important, i s'han presentat jo crec que bastants obres i de molta qualitat, vull dir que ho tenim difícil la deliberació. Hi ha prou obres, quantitat, i la veritat és que estan francament bé. Aleshores, no serà fàcil que ens decidim arribar a un cert moment per unes o altres. En alguns premis crec que serà un poc difícil triar, perquè bueno, jo tinc, per exemple, per a cada premi tinc dos o tres candidats possibles, o sigui que no està... I això vol dir que n'hi ha hagut qualitat. La temàtica és bastant és distinta, vull dir, tenim temes que ens toquen molt de prop, casos que passen en països llunyans o en Londres, vull dir que n'hi ha molta imaginació i molta narrativa, ¿vale? I això és en quant a la narrativa. En quant a la poesia, també n'hi ha diferents estils que recorren a diferents autors, estils propis, estils molt valencians, més internacionals. Sempre està bé motivar en qualsevol lloc, en qualsevol localitat, en qualsevol del nostre territori, perquè això enriqueix, naturalment. I jo crec que aquestes veus s'incorporen a aquest bon panorama que tenim. Hi ha una bona proliferació i una boníssima qualitat de la poesia i de la narrativa, tot i que no és la meva especialitat. Jo tenia una bona experiència dels anteriors premis. I crec que, bueno, que s'ha mantingut prou a bon nivell. Premis de narrativa i poesia en valencià i castellà. Però després, per tal de promocionar i fomentar de manera especial l'ús del valencià a Mislata, indistintament de que el treball siga una poesia o un relat, serà valorat pel jurat i tindrà un premi especial i independent. Al llarg de la primera quinzena de maig s'aniran reunint la resta dels jurats, tot i que diguem-ne que els premis es donaran a conèixer de forma conjunta a les darreries del mes de maig. I s'espera que estiguen ja, pues, diguem-ne, que els treballs impresos per fer una gala de presentació dels treballs guanyadors durant la primera setmana del mes d'octubre. Després de 13 anys, els Premis de Literatura Breu Vila de Mislata tornen amb més participació i més força que mai. Una aposta cultural molt important en aquests moments i que esperem que continuï altres anys amb el mateix èxit.